Hola, jo sóc Snow. Avui som 19 d'agost de 2025. La primera. Vaig mirar unes pel·lis, però abans parlaré de la llet. Ahir, el dilluns, m'ha trucat a Sant Pau una metgessa les al·lèrgies i jo què sé. Intuïa que jo sóc intolerant a la llet. Intuïa. I la metgessa m'ha dit sóc al·lèrgic a la llet crònic. Crònic. Tota la vida. Un exemple tonto. Vull menjar formatge. Vull menjar iogurt. Tota la vida. Un exemple més. La pizza. La pizza porta formatge. I no puc. Nachos amb queso. No puc. No hi ha dret. No hi ha dret. Vull menjar de tot. No puc. I em fa ràbia. Soc intolerant? No. Soc al·lèrgic. És més alt. Mira, mira. Sí que ho entenc. Sí ho entenc. Però vull menjar de tot? No pots! Fota't! Són normal. L'altra cosa. Vaig mirar dos pel·lis. Craving? Craving? Està bé. Està bé. És per passar el rato. Una obra... No, no. És una pel·li de merda. I la segona, de menú... Hòstia puta. Has de mirar de menú, però sang i fetge. T'ho recomano. De debò. És addictiu. Addictiu el balatro. Una mica vale, però massa és una addicció. Per exemple, el Adri de la Woman neuropsicòleg va comprar Balatro. El mòbil és que no, perquè estarà enganxat i no, no. El PC potser, però jo tampoc. Adeu, que vagi bé i fins una altra. El dijous, hots. Adeu.